Bé, en Carles Duarte el vaig conèixer quan jo havia acabat ja la carrera i ell encara era estudiant dels darrers cursos. Ell va ser l'ànima organitzadora dels cursos de llengua catalana del rectorat de la Universitat de Barcelona mentre era rector Antoni Maria Badia i Margarit. Jo hi vaig entrar com a professora i a partir d'aquell moment vam començar a col·laborar en projectes sota la seva iniciativa. Per exemple, els projectes didàctics dels cursos de llengua catalana i també vam treballar junts en una síntesi d'història de la llengua catalana. En Carles Duarte sempre ha estat una persona inquieta que engrescava la gent a fer tota mena de coses i també que ens involucrava en diversos projectes. També llavors va començar a fer poemes, es dedicaria a la poesia durant molts anys posteriorment. Va muntar una editorial, l'editorial Indes in Enter, on es van publicar una sèrie de llibres de llengua i també de llenguatge administratiu. Per aquella època també va publicar L'origen dels mots, que és un resum molt interessant i molt didàctic i molt clar de la història dels mots en la llengua catalana. Per aquella època vam iniciar també una altra col·laboració, que era un projecte que era la publicació del llibre de Costums de Tortosa, el primer llibre de lleis publicat en català originàriament. I nosaltres ens vam ocupar del manuscrit de 1272, juntament amb el meu pare, Jesús Massip, que havia fet la seva tesi doctoral sobre els aspectes jurídics d'aquesta obra. En Carles tot ho fa fàcil. Si cal fer una cosa, es fa. És també una personalitat que transmet confiança, que encoratja i que facilita el camí per tirar endavant. Conec a Carles Duarte des de l'any 1981, amb motiu de la seva incorporació a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, essent-ne jo director, i on les circumstàncies varen fer que tots dos coincidíssim a la mateixa institució fins a l'any 1989. Molt aviat, en Carles Duarte em va proposar la creació d'una revista que tingués per objecte coadjuvar a aconseguir la normalització i el prestigi de la llengua catalana, tenint present l'ús en l'àmbit jurídic i en l'àmbit de l'administració. Jo he de confessar que vaig tenir alguna reserva d'entrada i li vaig demanar que em precisés i em matisés una mica més la proposta. I així ho va fer. I ho va fer amb una gran rapidesa, tanta que em va portar fins i tot un exemple de persones que podien constituir el Consell de la revista. A propòsit d'aquesta circumstància, recordo amb especial emoció, i no pel record que tenia en la meva família, sinó la personalitat del seu autor, en Joan Coromines, del qual no vull deixar de llegir-ne un trosset d'una carta. Diu: "Moltes gràcies per la seva carta del 31 de gener. Aprovo sense reserves la creació de la revista i aplaudeixo la decisió d'encarregar-ne la direcció a en Carles Duarte. M'honora fent-me posar en el Consell de Redacció. Com podria no acceptar-ho?" L'escola va assumir el projecte amb rapidesa i el juny de 1983 ja va aparèixer el primer número que va presentar Badia i Margarida, en aquell moment era rector de la Universitat de Barcelona. La revista va anar guanyant prestigi gràcies a en Carles Duarte i gràcies també a un conjunt de companys que van prestar la seva activitat. Venen en aquest moment el cap, el Raimon Alemany, el Joan Ramon Soler, en Jaume Bernet, en Toni Milian i d'altres, i que van donar un recorregut extraordinari a la revista. Carles Duarte és un home singular, d'una acusada personalitat, i crida l'atenció perquè té uns aspectes, la seva personalitat, que no sempre es donen de manera conjunta i acostumen a anar separades, però mai en una mateixa persona. A banda de la seva intel·ligència, té una gran capacitat de treball que fa que aprofiti tots els moments per treballar. Jo el recordo escrivint paperetes, llibretes, papers, etc., amb notes d'idees, cartes, contestació de documents, etc. I per fer tot això, qualsevol moment era bo.
Jo crec que això explica que avui tingui una amplíssima bibliografia de més de 100 llibres. Però al mateix temps, Carles Duarte és un home eficaç i bondadós, que escolta amb atenció i que difícilment diu no. Durant la dècada en la qual ens vàrem tractar, he de remarcar que era una persona discreta. No li vaig fer o no li vaig veure fer cap ostentació i crec que amb la seva producció literària podia fer-ho. Alhora, Carles Duarte era i és, la seva producció literària ho pot demostrar, un home molt competent i un home molt sensible, com ho acredita la seva obra poètica a la qual ja m'he referit. Carles, et tinc un gran afecte. Per començar, Carles, gràcies per confiar, ja no en mi, sinó en un jove, en aquell any 1982. En Carles, en el dia a dia, barrejava una gestió afectuosa amb la confiança i l'erudició. No tan sols en lingüística, en Carles et podia parlar de llenguatges d'especialitat, evidentment, però també de poesia, d'astronomia, potser ell en va parlar abans d'Orió que no pas el replicant de Blade Runner, i també, per exemple, el podia parlar d'aquella jove cantant algaresa que després va tenir una carrera tan bona. Res, confiança, gestió afectuosa, ganes de saber, no és poca cosa. Una abraçada. Vaig conèixer en Carles Duarte fa uns quants anys, no posaré data. Érem estudiants claustrals de la Universitat de Barcelona, en l'anomenat claustre constituent, sota la presidència del rector magnífic Badia i Margarit. Aleshores, s'elaboraren els estatuts de la universitat. La nostra aportació, tanmateix, no va ser molt significativa. De fet, comptàvem els vots a favor i els vots en contra de les esmenes a l'articulat. Després, hem coincidit en temes diversos, en actes, en conferències, en simposis, en reunions, moltes reunions. Entre aquestes, les sessions del Consell de Redacció de la revista Llengua i Dret, inicialment dirigida des del començament per Carles Duarte. Durant aquest temps, he fet un munt de coneixences en l'àmbit del llenguatge jurídic, que era l'aportació més significativa del Carles, tot i que les seves aportacions anaven naturalment molt més enllà d'aquest àmbit. En tot aquest temps, com deia, he après molt d'en Carles, no només del llenguatge administratiu manifestat en les seves intervencions i en les seves publicacions, sinó que també m'ha corprès la seva sensibilitat, la seva senzillesa en els seus poemes. I, sobretot, m'ha ensenyat una forma de fer, elegant, rigorosa, generosa, que caracteritza la seva bonhomia. Carles, t'agraeixo els teus encertats consells i suggeriments, tot el meu respecte i admiració. Conocí a Carles Duarte en 1982. Yo acababa de hacerme cargo del recién creado Servicio de Euskera del Instituto Vasco de Administración Pública, que reunía entre sus funciones la introducción, difusión, aplicación y normalización del euskera en la Administración Pública, así como la fijación de su lenguaje administrativo. Como ustedes saben, el euskera, lengua propia del País Vasco, cuenta con una muy reducida tradición en su uso administrativo y jurídico. Las normas dictadas por las asambleas forales a lo largo de la historia, tanto de las Juntas Generales de Vizcaya y Gipuzkoa y Álava, como de las Cortes del Reino de Navarra, han sido redactadas únicamente en castellano, y solo el castellano y en determinado periodo el gascón han sido la lengua de las administraciones forales hasta el siglo XX. Sabemos que el uso oral, tanto en las asambleas forales como en las administraciones, ha sido euskérico en gran parte del país, cuando y dónde el euskera era la lengua habitual de la población. Pero son escasos los registros en dicha lengua que han llegado hasta nosotros y solo en los dos últimos siglos. La publicación bilingüe entre octubre de 1936 y junio de 1937 del Diario Oficial del País Vasco, órgano del primer gobierno vasco, suponía un precedente muy limitado para nosotros.
Conscientes de esta situación, recurrí a Carles Duarte, que me dispensó una acogida que no puedo olvidar. Su amabilidad y paciencia, así como sus conocimientos, fueron cruciales para mí y para el Instituto Vasco de Administración Pública. Se inició una colaboración que resultó fructífera en nuestra trabajosa tarea de dar forma casi de la nada a un lenguaje administrativo moderno que serviera a los ciudadanos. De Carles Duarte no sabría qué resaltar: su erudición, su capacidad de trabajo o su amabilidad. Ha prestado a Cataluña y a la administración catalana servicios que no necesito ponderar, y a sus amigos vascos una orientación y un consejo del que estábamos muy necesitados. Por eso me sumo con la mayor satisfacción a este homenaje a un amigo y a un maestro. En ce qui concerne la géographie, monsieur le directeur, Carles Duarte y Montserrat, et moi-même, nous représentons les deux extrêmes de l'Europe. Monsieur Duarte, il vient de la Catalogne, pays de grande tradition culturelle de la Méditerranée, et quant à moi, mon université, l'université de Laponie, se situe exactement sur le cercle polaire. Mais la science est universelle, et il en est également ainsi pour la science linguistique, celle des langues de spécialité incluse. Comme nous savons tous, M. Duarte a publié des ouvrages pionniers sur le langage juridique, sur les droits linguistiques, en catalan, en espagnol, en italien. J'ai pu non seulement profiter de ces ouvrages, mais aussi avoir des discussions fructueuses avec M. Duarte et avoir des commentaires scientifiques précieux de la part de lui. En conséquence, il n'est pas étonnant que le premier linguiste mentionné dans mon ouvrage « Jurée linguistique comparée » à la première page du premier chapitre, soit mon cher collègue Carles. Hola, mi nombre es Claudia Poblete Olmedo, soy de la profesora de la Pontificia Universidad Católica de Valparaíso, Chile, y me es muy grato saludar a través de este mensaje al académico profesor Carles Duarte, especialmente por su contribución al desarrollo, al estudio y a la permanente difusión del lenguaje jurídico y administrativo en Cataluña. Hay dos razones importantes que me motivan a tener especial interés en enviar este mensaje y afecto. La primera es que me apasiona el estudio del lenguaje jurídico y administrativo, y hemos tratado de contribuir de la mayor manera y mejor manera desde Chile a su desarrollo. Y el segundo es porque tengo un lazo afectivo importante con Cataluña y Barcelona, que es donde estudié mi posgrado, mi doctorado. Por lo tanto, siempre siento un gran afecto por esa comunidad. Sabemos, los que trabajamos en este ámbito, lo difícil que es poder desarrollar y principalmente aportar al ámbito jurídico y sobre todo, y más aún, al ámbito de la simplificación también del lenguaje jurídico. Por lo mismo, felicito al profesor y agradezco también que a través de personas y labores como el suyo podamos seguir avanzando. Vaig començar a llegir la revista de Llengua i Dret quan en la titulació de traducció i interpretació començàvem a especialitzar-nos en itineraris i jo vaig agafar la traducció literària i la traducció jurídica i administrativa. Llavors, per a nosaltres, el nom de Carles Duarte va esdevenir quasi un mite. No era una persona, era bibliografia, era el mestre dels nostres mestres. I quan Carles Duarte va acceptar participar en un curs que vaig muntar amb el Servei Llengües i Terminologia de la Jaume I, em va marcar una frase que vaig sentir d'ell en el camí de l'estació a la universitat: contra la inèrcia, intel·ligència. Aquesta frase a mi em va guiar,
en la meva vida professional. I no tan sols a Jaume I, sinó també a altres institucions, inclosos dels organismes internacionals on he pogut treballar i també universitats d'altres països on la tradició està especialment agafada. Fer les coses perquè algú pensa que altres les han fet sempre així i que això seria una font d'autoritat és una tendència molt humana i és un biaix cognitiu contra el qual és molt difícil lluitar. Però precisament l'estil que ha transmès Carles Duarte en el seu treball no és lluitar, sinó convèncer. Buscar una economia de la pràctica que siga avantatjosa per a l'usuari i que permeta la promoció d'un llenguatge jurídic i administratiu que es pugui utilitzar, però també que es pugui comprendre. Acostar no tan sols les institucions a la ciutadania, sinó els principis de les institucions a les persones que hi treballen. I esperem que Revista de Llengua i Dret pugui continuar fent això, amb l'equip que agafem el relleu de Carles Duarte, que són Cristina Gelpí, Montserrat Serra i jo mateixa, que puguem continuar una tasca científica però també social, que permeta situar el català i els estudis sobre el català jurídic i administratiu al capdavant, en un lloc internacionalment ben visible.